Saps que hi ha un cercle encès, un déu latí, el prem, la cull en mans de faula per cloure'l en un rusc amb unió de veus. El camí entre els versers s'alça un ressò, és l'amada. Viscós, des d'una arrel, el gripau ha buscat la pau del príncep. I l'esclat? La seva llum rotunda és la circumferència amb què el desig t'empeny entre els aurons i els freixes. Les runes abatudes enlluernen l'oblit. Ets un boier d'absències. El cos, però, que estimes, et deixa un astre als ulls. Ell ha vingut de nou, la samarreta de Charles Manson, els texans desgastats, resseguint llargues comes i dreceres de faig. Voldries viure aquí, home vell que t'encegues en l'instint i el vigor. Però una veu ha dit fa poc que cal marxar de pressa. El temps s'esgota i ella ja s'ha endinsat al bosc. A l'est hi ha camins perdedors, barrancs, afraus, cingleres. El dia puny com un ofec. El greuge, el gran saqueig, la trèmula sentència ja no et farà més savi. No miris més al sol, ets sec.